Qualsevol màquina necessita energia per poder funcionar. Fins i tot una màquina simple, com unes tisores, necessita de la nostra força muscular per poder fer la seva funció. A partir de la revolució industrial, que es va iniciar a la segona meitat del segle XVIII a Gran Bretanya, hi va haver un gran desenvolupament en el transport gràcies a la primera màquina tèrmica de combustió externa, que va ser la màquina de vapor. Les màquines tèrmiques, i per tant la màquina de vapor, transforma l'energia obtinguda per la combustió d'algun producte en energia mecànica. Una de les màquines tèrmiques més emprades actualment és el cotxe. Necessita un motor de combustió interna que transforma l'energia proporcionada pel combustible en l'energia cinètica que es transmet al motor i d'ell a les rodes. Pensa en d'altres màquines. Amb quina energia funciona un trepant? I una bicicleta?